i. Tot és efímer, tot és combat, tot és la vida, l'espiga i el blat. Tot és utòpic, tot és irreal, tot és silenci, tot ens fa mal. La vida és un somni, tu ets la sal, la lluita continua, el feixisme ha tornat. La mirada és la paraula i la paraula és tornar. El camí és desert i com desert és triomfar. Els diners es tornen addicció i tot es torna en un error. La vida es torna errònia. Si abgasses el patró, el silenci no és silenci, si el silenci jo. Si l'abisme es mor fa temps que me mor, entre rebels i diagrames, tot es torna o fa. L'alineació del currante i la supremacia racial, el silenci és còmplice de qui acaba matant. Matar la dissidència amb el parlament s'ha gastat les cadenes rovellades com qui rovella el destí. Tot es torna dòcil que ja no ets aquí, entre el dilema de la vida un altre esperit. Tu trenca les cadenes que feien vestir, somriure passa de moda com tu vas passar de mi. Que si el tren només passa una vegada no serà per mi. Si no comprenc l'alegria em desfaig i em torno a viure.